bé, potser alguns els ha sobtat el posicionament d'aquest grup davant d'aquesta moció, però és que és una moció una mica desconcertant, venint del grup socialista, i començo simplement citant la televisió de Catalunya, o 3CAT, que se'n diu ara, unes declaracions del president de la Generalitat, del Salvador Illa, que deia que presentava la R Aeroport a Santa Perpètua de Mogoda, i miro el company Gisbert per qüestions personals, i deia que serà més fàcil, més ràpid i més fiable arribar a l'aeroport amb transport públic. Això ho deia Salvador Illa el dia 24 d'octubre. Per tant, em sorprèn que ara de cop i volta anem una mica en contradicció el que proposa la Generalitat de Catalunya, no? Això per una banda. L'altra banda és que nosaltres no estem a favor d'aquesta moció perquè la connexió del Vallès o de Granollers amb l'aeroport és essencial. Això és evident, però els motius pels quals o a qui apunta aquesta moció considerem que són els equivocats, no? Entre altres coses perquè en realitat la línia R2 arriba a la T2, i si vostès volen anar a agafar un avió a la T1 hauran d'esperar-se que passi un autocar i que els reculli i els porti fins a la T1, amb el que això comporta, si vostès porten maletes, si viatgen amb criatures i de més qüestions. Aleshores, el fet de poder canviar d'andana o bé a Sant Andreu o bé on te sigui, potser seria més fàcil i més àgil per arribar a la T1, que és on te surten la majoria de vols. Per tant, la connexió en aquest... Si jo em creiés que això funcionarà bé, perquè ja els aviso que no m'ho crec que funcioni bé, perquè ja els explicaré qui és el culpable de que això no funcioni bé, si això funcionés bé, seria molt més fàcil canviar d'andana que esperar-se un autobús i que ens porti un altre T1. Per tant, els motius pels quals aquesta moció diu que això no s'ha de produir, jo crec que la desconnexió hi serà, i potser si funcionés bé, cosa que no passarà, seria més ràpida. Val? La moció també inclou altres qüestions, per exemple la línia orbital ferroviària i de més, que diu que hem d'impulsar, que no sé què. Els recordo que l'11 de novembre, o sigui fa 15 dies, el govern de la Generalitat aprovava l'estratègia ferroviària de Catalunya. Mireu, m'he comprat això, m'ho he imprès, ho he preparat per llegir-m'ho, perquè realment les desconnexions entre la moció i el que es proposa aquí és complicat. Pel que fa a la línia orbital, una de les estratègies que tira endavant aquest document, presentat pel govern de la Generalitat de Catalunya, diu que iniciar la redacció dels estudis informatius dels trams prioritaris de la línia orbital ferroviària i de l'eix transversal ferroviari. Iniciar la redacció d'estudis informatius, bueno, el de sempre. Començarem, els proposem fer-ho, tirarem endavant. Jo sé que tenim gent al Departament de Territori, tenim gent granollerina al Departament de Territori en pes, però clar, ens haurà de venir explicant-nos de què va això. Nosaltres el que tenim clar és que el sistema de rodalies de Catalunya no funciona perquè hi ha un culpable, que ja ho vaig dir aquí una vegada, vaig dir que Adif ens enganyava, els hi torno a dir el mateix, i els hi recordo per si no ho saben alguns, que segons les dades del Ministeri, de la que gestiona els Next Generation, l'entitat que més Next Generation ha rebut de tot Espanya, de tot l'estat espanyol, és Adif, que ha rebut 2.500 milions d'euros per tirar endavant projectes que aquí encara no es veuen. Aquí, i dic aquí, perquè un dels projectes que en teoria s'havien de finançar en fons Next Generation era una cosa que es coneix com el cobriment de la via, que és com el Reis, que no sabem si... Aleshores, hem de ser una mica coherents quan presentem mocions perquè funcionin els trens del nostre país, amb qui apuntem. Perquè el problema de que la connexió aquesta, o la R aeroport, no és que es perdi la connexió des de Granollers fins a l'aeroport, que potser inclús seria més àgil. El problema és que creant aquesta línia el que es fa és tapar amb una altra línia més el coll d'ampolla, que és el túnel de Passeig de Gràcia. I això, per poder tirar endavant això, aquí s'ha d'invertir. I s'han d'invertir molts calés. I qui ho ha de fer és Adif. La mateixa Adif que ens ha de cobrir la via. Ho deixo aquí a l'aire perquè tots en siguem conscients. Per tant, nosaltres
estem molt a favor de que el Vallès i que aquesta Granollers es pugui arribar a l'aeroport de la forma més àgil possible, que sigui la forma més ràpid possible, que eviti que la gent hagi d'anar amb cotxe a l'aeroport i pugui anar-hi amb transport públic, però els motius pels quals aquesta moció diu que això no s'ha de tirar endavant són erronis i no apunta a qui ha d'apuntar. Moltes gràcies. Granollers Primàries.